Hola. Hola, hola. Sí, estem així les dones del barri per dar visibilitat al 25 de novembre. Hem preparat unes xicotetes paraules i anem a llegir-les. Comencem. Els orígens de la commemoració del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra la Dona es remunten al 1981, quan activistes dels drets de les dones proclamaven les seues protestes entorn de la violència de gènere. Avui honorem la memòria de les germanes Mirabel, tres activistes polítiques de la República Dominicana que van ser assassinades el 25 de novembre de 1960 per ordre del dictador Rafael Trujillo. Elles van ser grans lluitadores per la llibertat i pels drets de les dones i són una referència per a totes les feministes que denunciem la violència que diàriament mata o lleva la llibertat i els drets a les dones i xiquetes d'arreu del món. Pàtria, Minerva i Maria Teresa van dedicar gran part de la seva vida a resistir, lluitar i defensar els seus principis ideals davant la repressió instaurada a la República Dominicana. Van ser 31 anys de tirania encapçalada per Rafael Leónidas Trujillo, que va ordenar l'assassinat de les tres germanes. Fins a l'any 2000 no va ser que les Nacions Unides va fixar el 25 de novembre com el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona. En la mateixa resolució en la qual s'establia l'efemèride, es convidava als governs, organismes, programes de Nacions Unides, ONGs i altres a organitzar activitats de sensibilització relacionades amb la violència masclista. En estos momentos, las amenazas contra las mujeres se dan en los entornos privados y también públicos. Asistimos a violencia verbal y estructural contra mujeres que lideran los movimientos feministas. Asimismo, denunciamos la coacción o la privación arbitraria de la libertad en los entornos privados. Las violaciones de guerra, los abusos y violencias físicas, así como la que se produce en el entorno laboral y en la vida pública de carácter sexual y psicológica, y aquella que se ejerce en el seno de la familia o de la comunidad, así como la perpetrada o tolerada por el Estado. Denunciem la violència física i per això, al dia d'avui, volem recordar a les 93 persones assassinades per feminicidi a Espanya, és a dir, dones assassinades per homes per masclisme o misogínia, ja siga en relacions de parella, per ser pares, companys, amants, veïns o nets d'una dona. Denunciem la bretxa salarial entre homes i dones que encara provoca dependència econòmica intrafamiliar i que a moltes parts del món impedeixen l'accés a la cultura, a la formació i l'emancipació real al món capitalista al que vivim. Denunciem la violència psicològica que provoca por i aïllament a les dones que la pateixen impedint mitjançant les amenaces i la por un desenvolupament autònom. Denunciamos la vulnerabilidad económica y la violencia social que sufren las madres migrantes, que no tienen herramientas económicas ni de protección legal para hacer frente a sus procesos judiciales. Denunciamos la violencia racista contra las mujeres y el discurso sobre la seguridad, la protección y el miedo empleado, que impide la movilidad libre de las mujeres de otros lugares del mundo en nuestra región, barrio, nación, estado y continente. El racismo institucional y el régimen de fronteras y los CIES son violencia de Estado patriarcales y perpetúan la hegemonía de las riquezas del norte global. Denunciem la violència emocional contra les dones que, degut a crítiques constants, minven l'autoestima i les fan creure que són persones inferiors. Denunciem la violència sexual, sí o sí i no és no. Denunciem la violència sexual cada vegada més brutal i perpetrada cap a dones més joves, per agressors més joves, augment i gravetat que reflecteixen la influència de la cultura de la pornografia i del sistema prostitucional
Igualment denunciem la mutilació genital femenina i els matrimonis forçats de xiquetes i joves. Denunciamos el totalitarismo misógino en Afganistán, Irán, Nicaragua, las guerras en Palestina, Ucrania o los países del Sahel. Sí, porque denunciamos el totalitarismo misógino en Afganistán, Irán, Nicaragua, las guerras en Palestina, Ucrania y en los países del Sahel. También la alerta del movimiento feminista porque... perdonad, es que... Porque sabemos que las donas son las más afectadas directa e indirectamente por esta violencia. Creemos que el terrorismo machista es una cuestión de Estado. Invitamos a la resistencia, denuncia y organización feminista para frenarla y exigimos que se garanticen los derechos de las mujeres víctimas de violencias machistas, facilitándolos todos los recursos de protección y ayuda suficientes para cubrir las necesidades económicas, de salud, habitacionales, formativas i laborals. Exigim que s'implemente la coeducació i l'educació afectiva i sexual amb perspectiva feminista en tots els cicles i àmbits educatius i un compromís actiu dels agents socials per acabar amb l'assetjament i la violència. Us convidem a anar a la manifestació contra la violència masclista esta vesprada a les 6 de la vesprada a la Porta de la Mar. A les 5 al barri quedaran les dones en la parada del bus que està allà enfront de l'Escola Ballester Fandos. Us convidem a anar totes juntes en un gran bloc feminista. ¡Visca, visca, visca! ¡La lucha feminista! ¡Visca, visca, visca! ¡La lucha feminista! ¡Visca, visca, visca! ¡La lucha feminista! ¡Visca, visca, visca! ¡La lucha feminista!